nom del grup parlamentari socialista i per un temps màxim de 10 minuts té la paraula la senyora Marta Moreta. Moltes gràcies, president, membres de la mesa, diputats i diputades, director general. Voldria iniciar incidint sobre aquest cas que ens ocupa avui en alertar d'una xacra que és devastadora i que està present en la nostra societat. Com molt bé ha dit el director general, estic parlant de la xacra de la violència de gènere. Estem en un moment que no podem deixar ni un minut de banda la lluita contra la violència de gènere. No podem deixar de treballar en aquest sentit perquè no hi hagin casos com el que succeeix en aquest moment i que malauradament en aquest no era el cas perquè no hi havia hagut antecedents en el cas que ens ocupa avui. Hem de posar tots els efectius necessaris perquè es faci efectiu precisament els protocols que es marquen en aquests casos de violència de gènere. És evident que cal ser molt prudents a l'hora de voler debatre un tema com el que estem tractant avui aquí. Hi ha algunes professions, sobretot aquestes professions d'alt risc, que segurament cal revisar, com vostè bé deia, els protocols. Des del Col·legi de Metges s'està revisant el concepte de confidencialitat per tal d'assegurar si és possible que en alguns casos trencar aquest principi, ja que hi ha pacients, com el que en aquests moments estem parlant, que per motius mèdics presentaven una alteració del seu estat d'ànim, és a dir, de les seves facultats, de les seves capacitats. És per això que nosaltres el que aquí venim a explicar és que li posem sobre la taula el fet de treballar amb el Col·legi de Metges per incidir sobre aquesta idea, aquest treball que estan fent ja del concepte de confidencialitat i poder tractar aquests casos que en aquest cas malauradament va acabar de forma molt desgraciada, poder treballar per poder combatre i que no torni a passar. Hem de ser capaços de trobar tots els mecanismes possibles i les eines necessàries perquè situacions com aquestes no es tornin a presentar. I per tant, encoratgem a tots a treballar entre tots, entre tota la societat, entre tots els grups polítics, perquè això no torni a passar. Moltes gràcies. Moltes gràcies.